Molt bona tarda. No teníem avui prevista aquesta compareixença i per tant els vull agrair la seva amabilitat d'atendre el nostre requeriment. Hem eh, conegut fa ben poc la decisió del jutge de l'Audiència la Nacional que afecta nou persones que estan sent investigades de presumptes delictes eh, de terrorisme o de violència o d'activitats amb explosius. Els hi he de dir, des del punt de vista del grup socialistes i units per avançar, alguns elements que ens sembla que haurien de vertebrar un consens ampli sobre la qüestió. La primera, cal respectar les decisions judicials. La segona, cap decisió judicial que no sigui una sentència no vulnera la presumpció d'innocència de les persones afectades. Tercer, els fets investigats són greus i per tant tampoc no hauríem de minimitzar a l'esforç dels cossos i forces de seguretat de l'Estat o dels Mossos d'Esquadra quan són aquests els que actuen de policia judicial per intentar prevenir, esclarir la possible comissió d'algun delicte. Lamentem l'espectacle que s'ha produït en el ple del Parlament. Creiem que aquesta casa ha de ser la casa de la democràcia i dels drets, però no pot ser la casa de l'enfrontament institucional. Vivim en un estat de dret amb separació de poders i no voldríem de cap de les maneres que determinats grups parlamentaris volguessin enfrontar la legitimitat del Parlament de Catalunya, que ho és en funció d'un estatut, d'una Constitució i d'una llei orgànica de règim electoral general, i la legitimitat de l'actuació del poder judicial de l'Estat i de la Policia Judicial, en aquest cas, de la Guàrdia Civil. Nosaltres volem aprofitar també aquests fets per condemnar tot tipus de violència, o planificada o exercida, sigui qui sigui qui la faci i sigui qui sigui que en pugui ser la víctima o l'objecte. Nosaltres creiem, i ho hem dit així sempre, que totes les idees poden ser defensades en democràcia i que precisament només hi ha un límit, que és la violència. I per tant, pel bé de tots, convé, sense que això suposi posar en qüestió, i ho torno a dir, la presumpció d'innocència, però fets com aquests ens refermen en el criteri de la necessitat de traçar una línia molt clara entre els demòcrates i els que en determinats moments, i per les raons que siguin, puguin exercir o planificar actes de violència. Volem fer una crida a la Serenó. No. Estem davant d'una primera decisió judicial, però probablement el procediment doncs, encara trigarà un temps i eh, trigarem temps també a tenir una sentència. Nosaltres volem fer una crida al respecte a la tolerància, a la convivència, al respecte de la legalitat i al respecte dels procediments que el nostre estat de dret té per esclarir la comissió o la preparació de delictes. Creiem que aquesta és l'obligació de tots els demòcrates i sigui quina sigui la nostra posició al voltant de la independència o fins i tot al voltant de les actuacions dels CDR, sigui quina sigui la nostra posició, convé que respectem les formes, les lleis, els procediments, sempre en defensa dels drets de cadascun i dels drets de tots. Això és el que els hi volia dir en nom del nostre grup. Si els sembla, els